Arriba fins a l'Ajuntament i doncs estem molt orgullosos doncs, de la temporada del primer equip i bé, de tots els equips de futbol base que tenim, no? Que són nombrosos i ho fan molt bé, la veritat. Bé, doncs ara per ara, fa uns anys les subvencions es van tallar, les subvencions directes, doncs ara per ara el que estem intentant fer és reactualitzar doncs, tots els convenis que teníem, posar-ho al dia perquè doncs, estigui tot per escrit, estigui ben fet i les coses no siguin així paraules que se les emporta el vent, no? Sinó que deixar les coses per escrit i ben fetes. I el que doncs, estem reactualitzant ara mateix és ben bé el conveni d'ús de les instal·lacions esportives. No? Sí, les reformes dels vestidors van venir arrel d'una subvenció i doncs, bé, la vam aprofitar pels vestuaris i per renovar una miqueta les instal·lacions, no? Que teníem molt antiquades i ja difícils d'usar inclús, no? Completament. Veiem els clubs com unes entitats on s'aglutina doncs, un sector molt important de la societat i doncs, que fan això, no? Que els nens aprenguin també uns valors d'equip, uns valors d'una competició sana i per tant això és el que interessa, no? que tots els nens i nenes d'aquest poble tinguin clubs de referència on poder anar a jugar i on poder divertir-se. Esperem, confiem en la victòria del Berga, i tant. Només 21 anys. Sempre menys un any que vaig estar a Gironella i bàsicament sempre a Berga, sempre. Més que ningú en tota la història, diuen les estadístiques de temporades i de partits. Vaig començar amb els 14 amb el base, infantil, juvenil i el primer equip fins que em vaig retirar el 35. Bàsicament hem jugat majoritàriament a primer regional, hem pujat dues vegades a regional preferent, però bàsicament la carrera ha estat quasi bé sempre a primer regional. I el club també, a primera regional. Ara, per circumstàncies de l'equip, està en unes categories més baixes, però hi ha una bona projecció perquè la cosa va aquí amunt. Tenim un equip molt maco ara mateix. Esplèndida, fabulosa, i a més amb la... Amb, com et diria jo, que el 85 o 90% dels jugadors són d'aquí, que això hi fa molt. Els veig que, per poc bé que vagin les coses, jo crec que estarà a Nadal fins al final, puguem lluitar per pujar, tot i que és molt difícil poder pujar. Segueix dient que l'Avià sí, està molt bé, som primera catalana, és un orgull per la seva ciutat que siguin allà, però esclar, la gràcia seria que fossin tots d'Avià. Desgraciadament, doncs, la majoria de jugadors d'allà que estan jugant allà són de fora. Aquí seria maco que poguessin pujar i si pot ser amb la gent d'aquí millor. Home, la batalla més important seria per tot el futbol base, sobretot el dia del debut meu al primer equip i el dia del meu homenatge. Primerament perquè la il·lusió meva de quan era petit era arribar al primer equip, tot i que ho veia molt llunyà. I el dia del meu homenatge, que tots els companys i idees van fer un reconeixement que per un jugador nascut d'aquí és el màxim. És el màxim poder jugar amb l'equip de la teva ciutat i més vam poder jugar tants anys. I per això m'agradaria que tots els jugadors d'ara, a futbol base, encara que aquests moments puntualment estiguin a tercera, que perseverin, que lluitin, que hi vagin i tot el base que tinguin la il·lusió que teníem abans per poder arribar al primer equip. Ja sé que no és molt, però un que sigui de la ciutat ho valorarà amb el temps. Sempre pensem guanyar, però el més important és que ho donguin tot, que facin tot per poder guanyar, si es guanya bé i si no, la setmana que ve, però sobretot intentar-ho i donar-ho tot per la samarreta que representem.
Sí, hombre, ya habíamos más o menos el partido que hicimos allí, fue más o menos igual, fue disputado y bueno, este también ha estado más de lo mismo. Un rival súper fuerte y nada, a seguir trabajando. No, he visto la pelota botar simplemente y la única opción que me quedaba era esa. Y bueno, la ejecuté sin más, no estaba planeado, ha sido una jugada muy espontánea. No se planea, eso simplemente era el momento y la ocasión y ya está. Y lo hice como podía haberla mandado a las nubes, como mira. Sí, bueno, todos los partidos valen 3 puntos. Evidentemente, este siendo un rival directo, parece, es como un plus. Pero no, a seguir trabajando la semana que viene más y cada semana son 3 puntos igual, valen todos lo mismo. Sí, la verdad da mucho gusto venir a jugar y ver el campo lleno, que la gente te anima, aunque falles sigues luchando y nada, la afición es el número 12 y seguimos con ello hasta el final. Sí, això era importantíssim. Aquest partit jo els havia dit als jugadors que no marcaria la Lliga. Queden molts partits i d'això, però que era important. Era una mica més important que els que juguem cada setmana, que sempre és difícil guanyar. És molt igualada la categoria i tot i que hi ha diferències entre els equips de baix i els de dalt amb puntuació, a l'hora del partit sí es nota, però no es nota tant. Sempre
Nosaltres, almenys nosaltres hem de suar tots els partits. Avui s'ha hagut de suar més, tot normal, però crec que ens ho mereixem. Hem hagut alguna... Vull dir, poder els 25 minuts, 30 han sigut nostres, després la primera part, els últims de la primera part han sigut del Santpedor, i després de mica en mica crec que la segona part els hem apretat més, i jo crec que ens mereixem aquest resultat. I ja et dic, i a seguir, perquè sí que és un resultat important, però la pròxima setmana anem a Sant Pere i costarà bous i esquelles guanyar. Vull dir, és un seguir, és partit a partit i treballar, i els nanos s'ho curren moltíssim i per això estan aquí, perquè entrenen fort, i tal com més els hi poses, més fan. Sí, sí. És la mateixa, sí, sí, em van fotre un bon reguitzell de partits. Van fer 7 partits per protestar amb l'àrbit i per... Va, els actes manen, i tu protestes i dius coses que després a vegades es canvien. L'afició, ja vaig dir a l'altra entrevista, l'afició és espectacular. He estat a diversos clubs, inclús de més categoria, i no tenim la meitat de gent que hi ha aquí. Vull dir, ja ho veieu, és espectacular, i fa goig venir aquí i veure el camp així. Vull dir, això ajuda, motiva els jugadors de casa i inclús crec que els de fora, perquè anar en un camp que hi hagi gent, hasta com a visitant t'has de motivar, seguríssim. Bueno, jo crec que hem vingut amb una intenció molt clara de guanyar. No veníem ni a empatar ni a especular amb el resultat. Hem sortit amb tres a darrere, sabent que ells feien un joc molt directe i que teníem moltes possibilitats. Si adelantàvem la línia de darrere, de deixar pocs espais a les nostres esquenes i teníem més possibilitats. Ha sigut així, perquè ocasions pràcticament doncs no n'han vingut, tret de pilota parada, que és un equip molt, molt, molt potent, i van molt bé, tant en atac com en defensa. Jo crec que ha sigut el que ha marcat el partit, la pilota aturada. I res més, tenen un molt bon equip, un equip molt treballat, molt bé, molt competitiu, i crec que és un aspirant molt, molt clar, si no a guanyar, doncs a fer el play-off per pujar. Juntament amb nosaltres, que també crec que estem en una dinàmica molt, molt bona. Portàvem 7 partits no perdent, sinó guanyant. I jo ja afirmaria ara, havent perdut aquí, en un camp molt complicat, que és un camp totalment previsible que pots perdre, que ara mateix encadenéssim 7 victòries seguides. Voldria dir que hòstia, segurament tornarem a estar a dalt de tot. Ha sigut aquí, ha tocat perdre aquí, aixecar el cap. La gent està una mica avui perquè és un partit, sabia que era important, però aixecarem el cap i tornarem a aixecar-nos i tirarem endavant, això segur. Mira, l'objectiu continua sent anar a poc, anant partit a partit. La setmana que ve tenim un partit molt difícil, un altre cop fora del camp del Porreig, i a veure què passa aquesta setmana. Avui aquí hem perdut, ja està, valorar, intentar millorar coses, i pensar en el partit de la setmana que ve. Ja està. Sí, l'objectiu continua sent partit a partit, no hi ha més. Si arriben els últims 3-4 partits i estem en possibilitats, doncs ja ens ho mirarem. Però ara mateix l'equip està treballant molt bé, entrena molt bé, hi ha molt ambient, molt bon ambient al grup, i el que deies, a dalt tenim gent molt bona, molt ràpida, molt forta, que va molt bé l'espai, també, tot i que avui no s'ha vist gaire, també tenim un joc combinatiu molt bo, i no s'ha vist gaire per mèrit també del Berga, han sabut tallar-nos el nostre joc, i penso que el nostre objectiu doncs és aquest. Anar partit a partit i a veure la setmana que ve què passa, i a veure l'altra, i a veure l'altra. Bueno, no tant com aquí, vale? I sempre s'agraeix. Amb això sí que ens guanyen clarament, la veritat, no hi ha res a dir. I a més, un bon ambient, no hi ha hagut mal ambient, i hòstia, és d'agrair pel jugador, que hi hagi molt bon ambient, que la gent animi, ho nota. Ells poder pensen que no, la gent, però el jugador ho nota. Nota que hi hagin animant, nota que hi hagin cridant, i això es transmet i arriba el jugador. I trobo que el Berga, amb aquesta afició, traurà punts que no trauria si no la tingués.